L'arquitecte Jordi Querol és un apassionat de Barcelona i en especial de Ciutat Vella. Aquesta passió l'ha plasmada en el llibre Barcelona-Ciutat Vella, una obra que de forma intencionada fuig de les paraules i explica com és el districte amb dibuixos. Volia que la gent entengués definitivament què és Ciutat Vella i definitivament quants barris té Ciutat Vella. I vaig caminar, com que me la sé de memòria, Ciutat Vella, llavors una mica els carrers que vaig considerar que eren significatius. En prop d'una setantena de dibuixos fets entre gener i abril de 2015 s'explica per què es pot anomenar aquest districte com a ciutat vertical. Les plantes baixes i 4 pisos o 5 pisos de Ciutat Vella acaben concretant-se o apareixent davant dels nostres ulls com uns edificis molt alts perquè el carrer fa 2 i pico, 3 i pico, màxim 4, no? La tria dels carrers que apareixen en el llibre, segons l'autor, ha estat instintiva i són el resultat dels passejos que fa per aquesta part de la ciutat, uns llocs que de ben segur es veuran reflectits en la seva nova obra.